curs 2011-2012 és bàsicament un curs, diríem, de vertebració del que és l'Institut Internacional de Postgrau. L'Institut Internacional de Postgrau fa 5 anys que es va crear per mandat del Consell de Govern i bàsicament és un curs de consolidació, de creació d'algunes àrees específiques noves, com és el cas de la Business School, com és el cas també de l'Escola de Llengües, que en tot cas es consoliden i van augmentant durant aquest període, no? I també hem fet èmfasi sobretot amb els temes de procés, com és, per exemple, doncs, el control de tots els processos de qualitat, l'establiment de mecanismes de garantia de la qualitat intern dels programes i de creació dels programes. Jo el que destacaria bàsicament també del curs passat és el treball que hem fet conjuntament, per una banda amb els estudis, la creació de la figura dels coordinadors de postgrau, que són les persones que dins de cadascun dels estudis s'encarreguen de tota la coordinació de tota l'oferta de postgrau, sigui oficial, sigui màsters universitaris com sigui pròpia, màsters, especialitzacions, etc. Amb la creació de la Comissió de Coordinació de Postgrau de l'Institut Internacional, això ens ha ajudat molt més aquesta vertebració diríem, de tota l'oferta que tenim, per una banda, i per altra banda també tot el treball que hem realitzat amb la coordinació amb les diferents àrees de gestió, no? Per la contínua millora de tots els processos, ja sigui des del procés de matriculació, del procés d'atenció a l'estudiant, o fins i tot el servei de títols, etc. No? Per tant, crec que és important destacar tant el treball realitzat amb el professorat com també amb les àrees de gestió. Jo destacaria bàsicament tres fites o tres consecucions importants en aquest curs, no? En primer pas hem fet una revisió general de tot el que és el portafoli del postgrau. Això pensem que és important perquè havíem de consolidar aquesta oferta, detectar quins dels programes que tenim doncs, ens aportaven més valors, en quin podem donar elements diferencials respecte a l'oferta de les altres institucions, i aquest, per tant, ha sigut un punt important de treball durant aquest curs. No? Un segon element molt important ha sigut tot el tema del treball per als mecanismes de garantia de la qualitat interna dels programes, ja sigui des de la definició, des del disseny del propi programa, aquí amb el treball que hem fet amb els grups de qualitat intern de dins de la casa, ho hem pogut definir amb el professorat, etc., per garantir, diríem, tot el sistema de qualitat integrat que tenim en els nostres programes. No? I un tercer punt d'èmfasi que hem fet és també el de la relació amb el món de l'empresa, des de la detecció de necessitats amb el món de l'empresa, com és també l'oferta de programes que nosaltres podem establir per l'empresa, la modularització dels nostres programes per l'empresa, el treball amb l'oferta corporativa per empreses, etc. Aquests tres punts destacaria. Aquest curs present és un curs bàsicament de consolidació. Hem fet ja la revisió del programa, hem establert les bases de relació amb el professorat, amb les àrees de gestió. Per nosaltres una mica el que estem és també ara posant les bases per treballar dos elements. Un és l'experiència del nostre estudiant en l'àmbit de postgrau, és a dir, quines són les vivències que té un estudiant a l'interior d'un programa i analitzar-les i veure doncs, quines reflexions aquí ens poden sortir per millorar aquest procés vital de què és l'aprenentatge en els nostres programes de postgrau. No? I per una altra banda també treballar encara més en tot el que és la consolidació d'aquesta coordinació de totes les accions que fem amb el món de l'empresa. Per sort tenim molts àmbits a dins de la casa que estan treballant amb el món de l'empresa. El que estem intentant és fer un paraigües que ens permeti ser més eficaços, diríem, amb aquesta relació, des de la perspectiva tant de rebre informació de les necessitats com també de ser capaços d'articular una oferta concreta de possibilitats que nosaltres tenim per oferir.